Avui està enfocat aquesta jornada al periodisme de dades amb el periodisme social. I vam buscar un cas que, en què nosaltres a Sestolidat, nosaltres som un grup de periodistes de dades, ens hem involucrat amb el diari.es per tractar les beques menjador. El diari.es va fer una petició de transparència demanant els ajuts que es feien a les escoles sobre les beques menjador. I per què? Doncs, en realitat, el que la motivació del diari.es era veure un índex de pobresa, veure la segregació escolar. Sense aquesta dada és difícil, és un indicador molt, molt efectiu. Per fer aquest tractament de dades, doncs, es necessiten periodistes de dades, no? Perquè al final s'han de creuar les dades, després de rebre aquest dataset, no? Un dataset amb els ajuts de menjador, s'han de fer més coses. Per exemple, s'han de creuar les dades amb la quantitat d'alumnes que hi ha a cada centre. Tot això és una feina que requereix temps. S'han de detallar les dades, creuar-les, visualitzar-les per extreure tota la informació possible. I això és el que explicarem avui a la jornada.